Vinga, ja podeu anar. Ja podeu anar a deixar la clau al seu lloc. Un barco. No sabem què és. La llanta de l'Aladín fa llum i una llum antiga. Fem a passar llum. Fem a passar llum. Està a puta l'astre del museu. I els caus són petites. La llanta de l'oli té un objecte antic. La va portar a l'Aite del museu. Les claus antigues pesen molt i les maderes són d'un color i petites. La nostra caja de tesor. La caja de las lins. Quins objectes del museu us han agradat més? La llanta d'oli. La llanta d'oli? Com és això? Perquè hi ha llum. Oh, perquè fa llum. Mira, aquesta, sí senyor. És la clau del museu. Posa'm aquí dins. Tira-la, que es vegi el punt. Torna-ho a treure. Molt bé, ho deixes molt bé. Torna-ho a treure. Moltes gràcies als nens de l'Escola La Plana, de P3 i P4. Ens han trobat la capsa que havíem perdut i ara la tornem a portar a restaurar. I ens han restaurat una peça. La Nina. Vinga, aplaudim. Bon punt de vista.